De la nostra generació es diuen moltes coses. Que no entenem un món sense wifi ni smartphones i que ens perd la immediatesa. Que som impacients i inconformistes. Però la nostra generació és molt més. No som un estereotip ni una estadística. Som una generació amb propòsit, que viu en un món incert en constant transformació. Ens interessa la sostenibilitat del planeta, la salut, l'educació i la cultura. Defensem la igualtat d'oportunitats. Estem preparats per millorar el món amb les nostres idees. Estem preparades per generar un impacte positiu. I tu, tens una idea que pot canviar les coses? Uneix-te a Generació Propòsit. Busquem joves inquiets, crítics i compromesos, amb voluntat de crear, cooperar i transformar. Nosaltres posem la resta. Acceptes el repte? La Fundació Princesa de Girona s'uneix amb aquest nou programa a joves amb propòsit perquè puguin desenvolupar idees en equip i crear iniciatives amb impacte.